Arranca 90 minuts i ho fa, ja vos advertíem, en el dia d'avui amb un convidat especial. Es tracta del tècnic del València. Diu que no li agrada allò de Salvador González Marco Boro, així que Boro González, hola Boro, què tal? Bona nit. Què tal? Bona nit. Com estàs? Molt bé, molt bé. Conforme passen els dies ja més aterrat i més conscient de tot el que suposa ser el primer entrenador del València Club de Futbol? Sí, no, des del primer moment, aquesta consciència la tinc, no? Però, claro, està clar que és evident que bueno, pues estem en una situació complicada i bueno, pues estem treballant per intentar eixir d'ella i bueno, de moment hem vist algo de llum i seguim en la faena de millorar-ho. Se respira algo millor després de 7 punts en 3 partits, 7 punts de 9 possibles? Sí, per supost, estàs menys ofegat, no? És de veres que, bueno, pues, que al final ara estem valorant aquest punt, no? Estàs dient 7 punts i estem valorant aquest punt de Pamplona quan després d'aquest partit pareixia que havia faltat alguna cosa, no? És de veres que, que crec que van mereixer més, inclús van tindre l'acció del penal, però és que no és fàcil guanyar ningú partit. També han vist el Sevilla, que li va costar molt guanyar, per tant, ningú te regala res i tots els punts són molt complicats de treure, no? Per tant, aquests 7 punts mos donen un poc d'aire i sobretot confiança per a poder seguir treballant. En quant a l'ambient del vestidor, quin vestidor te trobares quan arribares? Perquè la situació, o el que sembla des de fora, és que després del famós fuori de Prandelli hi havia una relació absolutament trencada entre els futbolistes i l'anterior entrenador. Sí, lògicament la relació, l'ambient del vestidor, pues, en línies generals n'hi ha futbolistes que els afecta molt més que altres, però sí que és de veres que en línies generals era pues, un ambient de falta de confiança, de falta de convicció, de dubtes i en definitiva d'un ambient negatiu perquè els futbolistes no són aliens a la situació esportiva del club. És que els futbolistes noten tot el que està al voltant i per tant això també els afecta, no? Jo sí te vaig veure, a més us recorde que passava des de la meva posició cap a la sala de premsa del Sadar i tu estaves en la porta del vestidor amb l'esquena recostada sobre la paret del vestidor. Te vaig saludar, te vaig donar com un colpet d'ànim i tal, i m'agarraves del braç, però jo crec que en aquest moment estaves tan fotut, perdona l'expressió, que si en lloc de ser jo és, no sé, Madonna, ni te n'adones, si en aquest moment estaves absolutament fora de tu, jo crec que fotut el que acabava de passar en l'últim minut. Sí, anem a veure. És que la situació el dia 30, quan a mi me diuen que anava a ser l'entrenador, ràpidament ens posem a treballar per a competir contra el Celta de Vigo. Era la Copa. En principi és una competició que bueno, ens interessava més la Lliga, però també la Copa era de veres que era la primera competició, el primer partit que teníem per a poder reivindicar-se. I ho intentàrem des del primer moment, però clar, si al final les circumstàncies tan negatives, adverses, des del primer minut, en una situació en la que estem, pues, se van redoblar. Pues, bueno, ja recordàvem, ja no fa falta dir-ho, però en 6 minuts anem en 0-2, en 7 minuts 0-3, quan el Celta no havia tirat a la porteria, no? Clar, afrontar el partit següent, que és el que ens interessava, perquè és la Lliga, que és Osasuna, en tota la il·lusió i en tota la responsabilitat de que allí n'hi ha 3 punts a guanyar. Crec que l'equip va competir bé dins de les seues errades i manejant el que és la situació anímica i de responsabilitat, i van tindre hasta un penal i bueno, haver pogut guanyar, no? Claro, el que tu me dius, lògicament després de veure el partit te quedes en la sensació que t'has quedat algo per debaix de lo que haveres pogut tindre, no? Però això és futbol. En aquest cas van tindre hasta un penal que no va entrar, que Parejo, pues, no sé, s'atrevia a tirar-lo de la mateixa forma que ho va fer el dia de l'Alavés i l'entrada, no? Per tant, per suport que estava fotut, perquè era la primera oportunitat, però, bueno, seguirem treballant i ara vegem un poc més la llum. Salva. Bueno, 2 preguntes tinc al respecte de Prandelli. Tu alguna volta faries una roda de premsa com la famosa roda de premsa de Prandelli del Fuori? Tu optaries en algun moment determinat o en un moment de tensió dins del vestidor o el que siga per prendre aquesta decisió davant dels mitjans de comunicació?
No, jo no, per vos no l'ha fet mai, però bueno, cada un és com és i pensa de forma diferent el que faria, no? Jo, des del meu punt de vista, pues bueno, intentaria evitar això de cara a l'exterior, no? Diríem, eixa forma de senyalar un poc els jugadors, no? És de veres que igual buscava una reacció d'algun tipus o algo, no? Però bueno, pensava que això va ser el millor, però cada un és lliure de fer el que vulgui i cada un pensa que pot arribar a l'objectiu d'una altra forma, no? Per tant, si la meva modesta opinió, jo pues, evitaria això, perquè al fi i al cap els futbolistes són persones també i el mateix que pots dir fora ho pots dir dins, no? I al fi i al cap ho resideixen igual. I també una altra pregunta respecte a Prandelli, Boro. En les hores posteriors a la dimissió de Prandelli, el diari Las Provincias va publicar que Prandelli havia demanat la teua dimissió com a delegat. A tu te consta això en algun moment? A mi no me costa. De fet, m'han preguntat sobre això i la veritat que m'és un poc estrany perquè ja fi al cap jo, des del minut 1 que Prandelli estigués així, després del partit contra l'Atlètic de Madrid, que estarem dinant junts, el partit matinal que jugarem contra l'Atlètic de Madrid, bueno, pues jo li vaig dir que me posava a la seva disposició per a treballar des de la meva parcel·la sense ningun tipus de contacte en el que és l'àrea esportiva. Jo estava ahí per a ajudar-lo a que ell poguera tindre tots els mecanismes per a poder millorar la situació i la meva actuació ha sigut aixina. O sigui, és més, què passaria si jo poguera haver tingut una actuació negativa? Ara resulta que sóc l'entrenador i els futbolistes que els ha dit una cosa ara els dic una altra. Això com se minxa. Això com se minxa. Jo tinc la consciència tranquil·la, jo tinc una forma d'actuar i una forma de ser que igual és en una posició o és en una altra. Bueno, Salva té més temps lliure, per tant s'ha preparat una bona bateria de preguntes. Jo, com no tinc tant de temps lliure com Salva, he aprofitat que tenim molts oients i els preguntarem què li preguntarem ells a Boro. Per tant, tinc una bateria de preguntes que anem a anar amb les de Salva, de lo que te pregunta la gent mitjançant el nostre programa, en @90minuts, el nostre Twitter. Per exemple, Juan Galera diu, o en aquest cas implica en que faig força per a fitxar a Orellana i treure a Fede de l'equip. Què pots dir de Fede i d'Orellana? Anem a veure. Jo ha dit que... Ho ha repetit, que estic content en la... Perdona, la pregunta la fa Juan Galera, Juan GC44. Digues. Bueno, jo ha repetit en moltes ocasions que jo estic content en la gent que tinc, perquè tot el que siga entrar o eixir està en l'aire. Per tant, a mi el dia a dia me diu i veure entrenar els jugadors que este grup ens pot portar a l'objectiu, que és salvar-se. Per tant, jo estic content dels que tinc. Els que puguen vindre o no, no puc valorar-ho perquè també jo crec que n'hi ha molt poques opcions, però el mercat d'hivern és el mercat i també és de veres que si tenim alguna opció interessant per a poder reforçar el que és la plantilla, pues se pot veure, no? Però de moment jo estic content del que tinc. Precisament per això, per el mercat, pregunta Mila50.000, @50-1000, diu: ¿cree que puede haber más salidas y entradas en lo que queda de mercado? Quedan ya pocos días. Pues jo estic content del que tinc i no sé, no puc valorar si això va ser així o no. El que sí que no veig és que l'últim dia, l'últim moment, es comencen a opcions d'un jugador anar-se'n, entrar un altre, tal. Jo això no ho veig, perquè a mi me diu el club que no hi ha ofertes per els nostres jugadors, per tant, m'és molt estrany que a última hora vinga aixina i a més en cas de vindre el club també tindrà que dir el que pensa. Pregunta Fran, @Fran71513, si t'agradaria continuar sent entrenador del València per a la propera temporada. És que jo això ni m'ho he plantejat, perquè per a mi, ho he repetit una de mil voltes, això no és una opció de poder fer una carrera com a entrenador en el futur. No, jo ho miro més com un acte que ha vingut aixina, que en una situació molt complicada el club ha pensat en mi i jo, dins de la responsabilitat i dins de
de tot el que és la situació, pues me poso en marxa per intentar ajudar des de la meva parcel·la. I per a mi el més important és que el club té confiança en mi, tant treballant on estic ara com on estava abans. No? Per tant, és la meva garantia, el que me dona el dia a dia, i el que puga passar més enllà pues ni vaig a comentar-ho perquè és que és de veritat el que pensen dins de mi. Última de la primera tanda de missatges dels oients, després hi haurà més. Amunt siempre, @lopezman1, pregunta si pudiera hacer un fichaje, ¿qué posición cree que es la más necesaria para reforzar? Bueno, jo crec que sí, està d'acord que al final el que li feia falta a l'equip era una referència dalt, més encara després de la lesió de Rodrigo, no? Això ja està cobert, ha vingut Simone, i a partir d'ahir ja no veig una preferència clara. Jo estic content de la gent que tinc. Una pregunta molt ràpida i després una altra un poc més compromesa per a tu. Bueno, la primera, respecte a reforços, hi ha una opinió generalitzada, inclús en el club, de que al club, al València, a l'equip li feia falta un mig centre. Després de que tu hagis incorporat a Carlos Soler a la plantilla, l'equip ja no necessita ese mig centre que abans de que tu pujares a Carlos Soler necessitava? O no té res a veure? Jo no necessito a ningú mig centre. O sea, una altra cosa és que hi hagi una opció de portar a uno que siga molt bo en les condicions, no sé, però en principi... Però no necessites perquè està Carlos ara? No, jo no necessito perquè pensant en la gent que tinc. Jo estic content de la gent que tinc. I una altra ja un poc més compromesa. Quan tu te vas fer càrrec de l'equip, van existir o van aparèixer una sèrie de conflictes que podien afectar a la salut del vestidor o a la salut del grup. Un d'ells va ser que en un moment determinat a tu vas reconèixer en roda de premsa, Fede te diu que no està per a jugar, tu aquest partit no el convoques, però posteriorment li dones la samarreta de titular en Pamplona contra Osasuna. Te pregunto per el cas Fede per si la resta... No, contra el Celta. En Vigo. Te pregunto per el cas Fede per si, no sé, la resta del grup pot interpretar, bueno, que en un moment determinat li diu al tècnic, no jugue, després per què el tècnic li dona la camiseta de titular? Fede, el dia de la convocatòria contra Osasuna, crec que era, Osasuna, sí. Pues me va dir, inclús en el camp, així del camp d'entrenament, i bueno, que yo, oye, que no estoy, no tengo la mente puesta, tal, oye, bueno, y esto. Y al final me comentat això, jo vaig parlar amb el director deportiu, i al final, claro, no vaig a convocar una persona que no vol, no? Per tant, les seves circumstàncies, per la nit me va cridar, es va disculpar, va veure la seva errada, i des d'entonces està treballant bé. Que jugara en Vigo contra el Celta el partit de tornada de Copa en el resultat que teníem, bueno, era una opció de que poguera jugar, igual que va jugar Vinícius. Buscàvem l'objectiu nostre era competir aquest partit, intentar no perdre, i al final també va ser un poc desgraciat, no? En aquesta acció a l'últim minut perdre, perquè ens preocupava el següent partit de Lliga, que era lo verdaderament important. Ell va fer un bon partit ahir, i el que haver jugat aquest dia pues, tampoc és una cosa que me crida l'atenció. O sigui, en el moment que ell demana disculpes, és un xor més de la plantilla i el puc utilitzar, doncs l'utilitza. No pot molestar en el grup algun altre futbolista que no t'hagi dit mai no estic per a jugar, com en un moment determinat i si futbolista sí juga i ell, no? No, però que al fin i al cap va ser un moment que bueno, ell va dir no, va dir això i després al final reconeix el seu error. O sigui, tampoc al fin i al cap, bueno, pues és que tantes coses que hi ha que tens que manejar al voltant de lo que és l'equip que és el mateix que passava en el cas de Mario Suárez. Sí, t'anava a preguntar també per Mario. Pues bueno, pues ja la tens així, o sea que també és el mateix. O sea, al fin i al cap jo vaig parlar en ell, ell va parlar en el vestidor, va dir lo que havia passat, es va disculpar, en definitiva, bueno, pues, que després hagi jugat o no hagi jugat no té conseqüència directa sobre això, ni molt menys, perquè al fin i al cap busca el millor per a l'equip, des de valorant totes les coses, més que res, esportives i tal. Per supost que té que haver una disciplina i té que haver un comportament, per supost, però ell ja en el seu moment ho va dir en el vestidor i a partir d'ahir ja no n'hi ha... És que s'havia comentat que jo li havia passat factura un poc per no jugar el següent partit en base a... Però no te sembla greu que un futbolista en una xarxa social com Instagram denuncie? Perquè si no denuncia, els mitjans de comunicació, inclús els aficionats, no s'enterem, i a partir d'ell ell ho denuncia i està apuntant a un altre company
de vestidor, bueno, no te sembla això greu? No, però és que al fin i al cap tampoc m'ha dit a mi la interpretació de les seves paraules i que al final no va estar encertat en la interpretació, però ell no volia dir això, ni molt menys. O sigui, tampoc... I a més és que és mentira, és que no és així. O sigui, ningú jugador s'ha negat a jugar. Ell se referia a Enzo? Jo no sé a qui se referia, però jo de centrals li vaig preguntar a Santos com estava, i va dir que no estava per 90 minuts. Entonces, quan un jugador te diu que no està per 90 minuts, que no té la confiança, a partir d'ahí mires el que tens i si no tenim més centrals, ell encara va donar el pas, dic, jo estic per lo que fa falta. És que n'hi ha que pegar-li la volta, so. És que al final ell ha jugat en una posició que és desconeguda i a fer a intentar fer-ho el millor possible. O sigui, jo he parlat amb ell i he dit, mira, tu has donat el pas i al final has fet el que has pogut. I a partir d'ahí jo no te passe factura de res. O sigui, que són coses més normals de lo que tot el món pareix que estiga... Bueno, això és un tema ja passat, jo ho havia oblidat. Tu no li havies plantejat a Enzo que jugara de central i pues ell se va negar. Era una altra opció, què va? Era una altra opció, però no per aquest partit, per un altre. Perquè al final tu tens que pensar en les variants que durant el partit poden passar. I si tu no tens ningú central en la banqueta i se lesiona o hi ha algun problema en el que tens, pues algo tindràs que fer. I si el jugador ho sap en antelació, i jo sé la seva disponibilitat, pues segurament és millor que improvisar sobre la marxa. Per tant, i al final la gent és... igual que Enzo me diu, jo si tinc que jugar, jugue, i jo al final tinc que decidir si per aquest partit contra el Celta, per exemple, que no teníem ningú central, pues tinc que adaptar a dos futbolistes que no són d'aquesta posició o buscar altres opcions. Pues va jugar Javi, el xaval del filial, que ho va fer bé, i després en el partit de tornada en Vigo també el xaval va millorar. Per tant, les coses són més normals. Sobre esta mateixa història de vestidor, que lògicament, quan un equip va mal, tot es rumosíssim. Sí. Pregunta Ventu, @isventura, ¿hasta dónde ha tenido que taparse la nariz con algunos comportamientos pensando en lo inmediato? És a dir, si has tingut que mirar molt cap a altre costat en pos del grup. Jo, moltes voltes això, i faig aquesta acotació, ho hem discutit Salvallo. Jo, per aquestes coses, en antena, i m'ho reconec, som molt radical. Jo, per a mi, un jugador que ha fet el que ha fet Fede, difícilment li tornaria a posar l'oportunitat de tornar a defensar l'escut i la samarreta del València, ho dic clarament. Però també entenc que les circumstàncies en les que tu te feres càrrec d'aquest incendi eren circumstàncies molt especials. Has tingut que... relaxar una miqueta la disciplina, que se mantenga el terme relaxar, no és despectiu, en pos de buscar un benefici major per al grup, perquè també César Ferrando, que el tenim de comentarista habitualment, diu, i que també és molt radical en aquest aspecte, diu, sí, però un entrenador no pot fer mai res que debilite el seu grup. I això ha sigut el teu pensament fonamental? N'hi ha que tindre un equilibri entre tot. O sigui, el que no pot ser és que ante un acte clar que afecte el grup, que tu no pugues prendre una decisió a nivell disciplinari que té que ser així. És a dir, ante una decisió que és clarament que tens que actuar, n'hi ha que actuar. Per què? Perquè si no estàs perdent ja respecte a l'altra gent, pues no és una bona senyal que estàs enviant al grup, no? Per tant, té que haver disciplina, té que haver responsabilitat en tot el món, i al final jo no sé si és més mà esquerra o més mà dreta. El que està clar és que n'hi ha que treure sempre l'aspecte positiu o el rendiment màxim de totes les situacions. I a voltes tens que elegir entre dues situacions males, doncs igual tens que agarrar la menys mala. I això és important, saber per almenys quina és la menys mala. I això no vol dir que tinguis més mà esquerra o no, però el que està clar és que tot el món té que saber que l'objectiu és clar, de salvar-nos, i que tots tenim que caminar junts, i que dins d'aquest caminar, si tot el món camina i s'esforça i fa les coses com Déu mana, doncs al final ens anirà millor. Ara, al final pot ser i de fet ha passat, que quan tu estàs en una situació difícil en la classificació, que estàs en puestos tal, que no guanyes partits, que tens un problema així, però al final n'hi ha eixides de to en moltes facetes. I això ho hem vist ara, i a més, en els mitjans de comunicació, en les redes socials i demés, ja pareix que és tot televisat. I al final, que tenen que jugar són els futbolistes, i entre tots, els futbolistes tenen que veure que tenen que haver unes regles. Per supost que tenen que haver unes regles, faltaria més. Perquè si no, ells mateixos demanen les regles. Pregunta a Munche73. Hemos ganado 2 partidos y se ha desatado la euforia. ¿El míster y el vestuario están al margen de esta euforia? Porque si no sería un error. Claro, és que nosaltres no estem en aquesta freqüència, no hem arribat. Estem en una situació de poder
veure l'objectiu més diríem, el camí, no? O sigui, la importància d'aquestes dues victòries. Ja la gent, imagina't, o sigui, el trasfondo de dos victòries i un empat en Osasuna, que van treure que hagi anat el Sevilla i li costava guanyar. Li costava guanyar, que no era fàcil guanyar en Osasuna, i més en la situació que nosaltres anàrem després del 1-4 del Celta, tan obligats, a un equip que havia canviat aquest dia d'entrenador. O sigui, ara a veure, que és que ningú te regala res, que no és fàcil. I respecte a la pregunta, nosaltres tenim una visió clara de lo que és, perquè és el futbol a Xina. O sigui, nosaltres el dilluns anem a Les Palmes. Les Palmes no ha perdut un partit en casa. Pots guanyar i també pots perdre. Per tant, si al final perds, després ja, a partir del dimarts, ja tenim un altre discurs, perquè, anem a veure, és que no podem anar pegant vots. Venim d'on venim i de molt de temps en la situació delicada en el club. I no t'estic parlant d'esta temporada, també de la temporada passada. Per tant, bueno, el nostre discurs és el que és, però a més és perquè és que ho veiem a Xina. En parles del moment, en el vestidor, en el club, és complicat demanar esforç a un vestidor quan el propietari no ha vingut per així en un any? Quan tens una presidenta a temps parcial? És complicat que en este model de club poder demanar implicació, esforç? No, jo crec que bueno, s'està dient molt que té que vindre Peter Lim i que tal. Per mi això no té, per mi no és important. No és important. El futbolista és prou responsable per a saber que el dia a dia, els entrenaments, els partits, tal, independentment de que vinga 3 voltes, i si ve una volta ja està bé, o té que vindre 3. I si ve 3, té que vindre 5, en què canvia? És que jo no ho veig, o sigui, que igual podia vindre més, doncs igual sí, però si ve 2 voltes, no, és que té que vindre 5, que la solució és que vinga 5. Jo no, a mi el futbolista és el que el dia a dia el futbolista responsable té que saber que n'hi ha que entrenar, n'hi ha que competir per aconseguir els objectius. I ja està, i el més és perdre la perspectiva de la realitat. Mirant els números de Boro, no ara, que ara són molt bons, però també les altres voltes que t'has fet càrrec de l'equip de manera transitòria, val? Els números són molt bons com a entrenador. La gent, sobretot des de casa, que a voltes crec que no valorem a lo de casa, demanem moltes voltes que estigui la gent de la casa i quan la tenim no la valorem, i és un problema del periodisme, jo crec que valencià i en general, però bueno, seria altre debat. Boro és bon tio, aporta trellat, coneix la casa, vale, fantàstic, però sols en això no se trauen 13 punts dels 19 que du el València Club de Futbol. Estem tirant tot perquè eres un tio de la casa, eres valencià, i a lo millor no estem valorant la tasca que fas com a entrenador. Te cansa ja lo de és bon tio, és de la casa. Me pregunte, és que ser bon tio és negatiu? Ser bon tio és perjudicial? Dic jo, pregunte, no? Al final, jo crec que a veure, uno té una forma de ser. Jo tenia una forma de ser, la tinc ara, i fa 3 mesos també, i fa 2 anys també. O sigui que al fi i al cap, jo crec que lo millor és que al final el futbolista crega en tu. I el futbolista creurà en tu en la medida que les coses que tu fas siguen que ells creguen que siguen coherents. I si a més aquestes coses se sumen, al final se tanca el cicle en quant a guanyar el partit, doncs ja és el que tot el món busca. Treballar durant la setmana en busca del partit i al final guanyes. Per tant, a mi el més important és això. Que pareix ser que al final, perquè Boro és bon tio o és bona persona, al final això és incompatible en el rendiment. Per això te dic, al final també faràs alguna cosa bé com a tècnic, més enllà de ser bona persona. Pues no sé, jo al final el que faig és el que crec que he de fer, afrontant una situació, en moltes situacions que té que afrontar l'entrenador, prendre decisions d'una forma o de l'altra. I sobretot, que no és un tema de juntar-se ahir 4 i posar-nos contents tots i dir que anem a guanyar el partit i ja està. I això pot valdre per un dia, però a un caminar de molt de temps té que haver algo més sòlid que el futbolista veja. O sigui, al final, uno perquè arriba allí i conte 2 xistes i tot el món siga content i anem a guanyar un partit. Pues bueno, igual guanyem un partit, però a la llarga vas per l'aire. O sigui, això és així. O sigui que... Parles de la llarga. La pregunta que tenim és si... A la llarga... No, te vaig a fer una pregunta que té una miqueta a veure amb aquesta introducció que has fet. Si l'equip continua en esta dinàmica que ja ha apuntat, la normalitat és que a poc el descens se vagi veient pues, cada volta més lluny. Però encara estarà molt, molt, molt lluny de la part de dalt.
¿Es el gran hándicap de Boro el aconseguir que esta plantilla en un moment donat, quan ja no tinga un objectiu clar, no se deixi caure en els braços de l'autocomplaença? Que fas a la goma, com se diu en ciclisme? Vale, és que estem veient que la situació en la que veníem, i la que estem, ara en unes perspectives millors, però en la que estem, al final, bueno, si aconseguim eixir d'ahir, bueno, ja mirem cap a dalt, però tu saps també que els equips per mantindre's dalt també ho tenen que apretar molt? Per això pregunte, precisament. És difícil mantindre's dalt. Per tant, és que no és fàcil. Jo l'any passat, l'equip va guanyar al Sevilla i va guanyar al Barcelona i al final, després de fer un gran partit en Barcelona i guanyar el Sevilla i d'una dinàmica molt negativa, pues, al final, els últims partits pues, no va aconseguir resultats, excepte, no sé, bueno, guanyar el Maleibar o tal. Ostres, pues, per supost que n'hi ha que lluitar contra això, però per lluitar contra això tens que partir d'una realitat clara, d'on vens, de saber la situació, de que no traus un partit clar, perquè el rival també està ahí, penseu que sols juguem nosaltres, és que anem a veure que portem d'un any en una situació molt inestable a nivell de rendiment de l'equip. Per tant, que jo no puc ara obrir aquesta finestra pensant en el més enllà, perquè la realitat és el dia a dia. I això és la realitat. Això és el que no tenim que perdre aquesta perspectiva. En el moment que estem pensant més allà, ja el rival ja t'està guanyant. Una de Salva i una meua i ja t'ho deixem. Quin percentatge d'avantatge o de desavantatge suposa per a tu el teu coneixement del vestidor? Tu has treballat així molt de temps com a delegat, coneixes perfectament a futbolistes perquè els has auxiliat, els has ajudat en qualsevol faceta de la seva vida, diríem, fora de la ciutat esportiva de Paterna. Quin percentatge tens tu d'avantatge respecte a aquest coneixement del futbolista i si això a la llarga també te pot perjudicar perquè igual que tu es coneixes, ells te coneixen a tu? Bueno, és evident que jo tinc coneixements de lo que és la plantilla, de lo que és l'entorn, de lo que és el club, de lo que és tot. I això per a mi és un avantatge. I és un avantatge perquè me fa sentir-me més segur de les decisions que puc aprendre. ¿Vale? Per tant, és un avantatge. Jo també és de veres que, antes de estar així com a delegat, també he entrenat al filial del Llevant, al filial al filial del València, durant 4 anys. En definitiva, bueno, és que també és un poc... tot és una formació, tot és un procés, tot és... I jo també he vist a molts entrenadors passar per ahí, com ho han fet, com han resolt els problemes, com han plantejat això, l'equip com ho feia... Bueno, doncs tot és un aprenentatge que és natural. Per a mi és important tindre un coneixement, quan més datos tingues millor, però sobretot al futbolista tens que exposar-li quin és individual i a nivell col·lectiu, quina és la idea que volem, com anem a aconseguir-ho, i això ja no forma part de l'amistat que tu puguis tindre el futbolista, perquè el futbolista té que ràpidament, i jo ho he dit ahir sempre, que té que canviar el xip ràpidament perquè al final jo tinc unes altres responsabilitats. Exacte. I que des de l'amistat no se pot gestionar un grup, però això és així, se pot gestionar per un partit, però per molts partits i marcar una trajectòria o una línia a seguir on té que haver una exigència per a entrenar, per a competir, i n'hi haurà resultats a favor, i n'hi haurà en contra, i n'hi haurà jocs que juguen i que deixen de jugar. Tot això se té que gestionar des de coses, des de decisions que se puguen veure. Si el rendiment que tu veus d'un futbolista és perquè és bo i seguís jugant, doncs al fi i al cap és una decisió correcta. Però bueno, ahí cada un pot pensar que no, i al final la decisió de l'entrenador, que té unes idees, per a un partit determinat, igual preferís per xocotets detalls que jugue este o que jugue l'altre. Però això per a mi no és el tema de que jugui un o l'altre. Per a mi el més important és que l'equip a nivell de conjunt tinga les idees clares de què és el que vol. I això ja és important per a competir. Estic parlant de competir, que el rival també competeix igual i també té idees col·lectives i també té bons futbolistes. Per tant, ni Boro, ni l'efecte Boro, ni històries. Això són històries. Al final, tots junts a competir i a una volta, segurament, la majoria de les voltes, si ho fas millor que el rival, guanyaràs. Però n'hi haurà altres que un dia que competiràs bé també i que el rival t'ha superat. I hauràs perdut. Tindràs que catxar el cap i seguir treballant endavant. Te fies d'aquest grup de futbolistes que s'ha mostrat tan irregular en altres entrenadors? Bueno, me fie? Sí. A mi... Te fies del seu compromís? Sí, però és que tot el que queda de segona volta. És que me'l demostren. Jo no sé el que serà d'ací 2 mesos, però jo al dia d'avui, jo he vist l'entrene que han fet avui i els ha dit,
Este és el camí. Este és el camí, un entrenament d'intensitat, un entrenament on la gent està compromesa. Per a mi, això és el que me dona vida, me dona esperança i mos dona seguretat, però no a mi, a ells també. A ells també. Per tant, no puc pensar el que d'ací 3 setmanes. Pues ara, el que sí que està clar que un equip que treballa així i que va a que així d'esta situació, diríem, extrema i estem ara en millor disposició de competir, pues anem en garanties per al següent partit i després vindrà l'altre, però no anem més enllà del pròxim partit. L'última per la nostra banda i tanquem ja. Boro, ahir vaig veure el vídeo que penjaven els companys del Desmarque, que te feien una entrevista, i vaig veure el moment en què el company Manu Jimeno te donava la pel·li de Pulp Fiction. La pel·li és, l'última volta que anaves al cine era sonoro o ja tenia so? Pues l'última volta no va ser massa, no fa massa temps. Los Vingueros? Que vaig anar amb la dona de la meva filla i no recordo la pel·lícula que era, però jo no soc molt d'anar al cine. Eres més de música? Tampoc. Tampoc. ¿Sèries de televisió? Tampoc. Mare meva. Què fas? Jo, per a mi, Taelles, de jo tot. ocupe el temps, però jo soc una persona que m'agrada ocupar el temps, o sigui, jo soc una persona molt inquieta, m'agrada dependre de tot i una cosa que m'interessa la llisc i no puc estar parat. Molta gent me diu, és que no engordes. Dic, claro, no engorde perquè jo diríem com aquell, tinc l'àngel viu dins i soc aixina. Per tot. Però bueno, també me crea problemes, però al final un és com és i això no puc canviar-ho. Manolo t'ha preguntat... No, és que no l'ha vist la pel·lícula tampoc. No, el señor Lobo no sabías quién era. No. Pues así en Valencia eres tú, bueno. Es que yo sí que... Señor Boro. soluciones por El yo del señor Lobo es señor Boro. Sí, no, pero es que en serio, el cine, la verdad que no l'he vist mai. Bueno, yo tampoco no he visto Avatar, yo no he visto... Escolta, pero te la regala Manu, pues ahora te la poses en casa, tienes un rato. Ja, el problema és Es una bona peli. Sí, però el dia sol té 24 hores. Haurà que fer dies un poc de 27 o 28 hores, no? Perquè això, pues, claro, és complicat. El dia a dia de l'entrenador és molt complicat i, bueno, pues, fem moltes hores així paterna, però, bueno, intentem portar-ho bé i és una responsabilitat, va tot en el pack i ahir tots endavant a lluitar i que hi hagi la cosa bé. No volen tancar sense preguntar-te si estàs preparat per una possible eixida també a última hora de dos futbolistes als que has recuperat, com Benzo i Parejo. Estàs preparat, no estàs preparat? Tanques la porta que isquen, no ho saps encara, pot ocórrer qualsevol cosa? A veure, el futbol és el futbol, però jo crec que com el club me diu que no n'hi ha ofertes, doncs no entenc que a última hora vinga una oferta perquè a fi al cap, ofertes, el club tindrà que valorar les ofertes, o sols s'assignen dos parts, o tres parts. Per tant, bueno, no puc valorar algo que jo crec que no va passar, però no sé, no és que deixa la porta oberta, més o menys oberta, però en principi no pense en això perquè a fi al cap el club me diu que no n'hi ha res. Deies abans que tenies l'àngel viu en el cos, que aquest àngel t'acompanya molt, Boro, que el teu treball tinga la seva recompensa. No crec molt en la sort, crec que és el treball, així que el teu treball tinga la seva recompensa. Se mos queden molts missatges, sobretot d'oients de Polònia, de Xina, donant-te les gràcies per haver vingut una volta més al rescat de l'equip. Crec que és la millor manera d'agrair que has estat amb nosaltres, el traslladar-te la bonomia que també trasllades a l'afició del València. Bueno, jo al fi i al cap, igual esta ocasió com les altres anteriors, pues bueno, al fi i al cap per a mi és si puc ajudar en un moment donat, ahí estic, i si no, no passa res, i quan estic i intentaré fer-ho el millor possible en companyia de futbolistes, intentant aportar les meves idees i esperem que vagi bé, però també és de veres que jo conec el futbol, porto molt de temps en això i que tot és molt bonic quan guanyes, però és molt foto quan perds. I n'hi ha que estar preparat per tot. I jo, al final, dono un pas endavant en totes les conseqüències, i que sé on estic. Ves al cine, que tens ahí Quinépolis al costat. Sí. Ves al cine. Bueno, jo visc en el poble, i ahí anem al cine. S'escapen així ja, un rato. Boro, gràcies. Vale, molt bona nit. Gràcies, Boro. Bona nit.